Hi havia un context internacional d'una crisi mundial, podríem dir, del capitalisme, a causa de la guerra del Vietnam, però no només. També el bloc soviètic tenia els seus problemes i Polònia no, Txecoslovàquia va ser un dels punts amb la primavera de Praga que va venir aquells mateixos mesos, durant l'estiu. És a dir que arreu del món, a Itàlia, a Estats Units, a Berkeley, hi havia manifestacions molt fortes. A Itàlia va haver-hi un maig que va desembocar després amb les Brigades Roges i el terrorisme d'Itàlia, però després també a Mèxic va haver-hi una matança d'estudiants que va ser terrible. 200 o 300 estudiants van ser matats a trets per al règim d'aquella època de Mèxic. És a la plaça de les Tres Cultures, no sé si us sona tot això. Però tot plegat, vull dir que el context tant internacional com pròpiament de França, d'estat francès, es complia 10 anys del poder gaullista. I com que els estudiants denunciaven l'imperialisme i el capitalisme, a França denunciaven el poder dels 10 anys de Gaulle. Tot això era el context. Un context favorable perquè explotés d'alguna manera, i com que França sempre teatralitza les seves revoltes, més que no pas els altres països, doncs va agafar un caire excepcional. Ningú intuïa el que podia passar, ni el govern ni la dreta, que creien que tot anava bé, és a dir, l'economia funcionava, la societat estava en plena creixement. En deien les Trente Glorieuses, 30 anys de desenvolupament intens, que començava des dels 50 fins als 80. És a dir, tot anava bé per la dreta i no s'ho esperaven. I quan parles de les forces d'esquerra, s'ha d'assenyalar sobretot la CGT com a sindicat majoritari i el Partit Comunista com a partit majoritari de tots els partits d'esquerres, era el més important. I podem dir que el Partit Comunista francès i la CGT no s'ho esperaven i van tractar d'entendre, i no ho van entendre, parlaven de gauchistes, els esquerrans, que són aventurers i que nosaltres no tenim res a veure amb aquesta gent. Bé, el fet és que no estaven preparats, tampoc els altres, però érem més febles. Els socialistes no existien, podríem dir, i el PSU de Rocard tampoc, era molt petit. Són desbordats, i no ho entenen. És a dir, creuen que són reivindicacions que els poden calmar amb algunes reivindicacions que el patronat donarà per calmar-los i que tornin a treballar, i ells es fan xiular quan diuen: hem tingut una victòria del patronat, etc., de la patronal, i es fan xiular per als obrers que no volen perquè esperaven una altra cosa. Però els obrers tampoc no sabien què volien. Bé, ningú havia formalitzat les esperances d'allò que volien, no? Aquells obrers que ocupaven les fàbriques, hi havia comitès d'acció actius, trotskistes, maoistes i de tot, però amb cap claretat de conjunt, cap visió de conjunt per prendre el poder. Ningú es va veure amb ànims en prendre el poder quan va ser possible de prendre'l, perquè va haver-hi un moment en què hi havia buit de poder, és a dir, de Gaulle va marxar en un moment donat i ningú sabia on era. Això ho veiem amb la pel·lícula que Les coulisses de mai 68, que aquí es descobreix que fins i tot en de Gaulle volia fugir, que ja no controlava res, va prendre consciència a finals de maig que ja no hi havia res a fer, però va trobar una sortida. Primer, abans de guanyar les eleccions, se va anar a Baden-Baden, a Alemanya. Va veure el general Massu, el de la guerra d'Algèria i de la tortura a l'Algèria. I aquest era el comandant de les forces franceses d'ocupació alemanya. Va anar a Baden-Baden i Baden-Baden li va dir, el Massu li va dir: senyor de Gaulle, vostè no pot claudicar davant d'uns estudiants i d'uns obrers. Si vol, jo porto els meus tancs i veurà que tot entra en l'ordre. De Gaulle li va dir: continuï, continuï parlant. I el va, en 90 minuts, el va capgirar, i en de Gaulle va reprendre els seus esperits, els ànims, va anunciar la dissolució de l'Assemblea Nacional i convocar unes eleccions pel juny.
eleccions que va guanyar, com deies, efectivament, perquè els estudiants no van voler votar i també els altres van arrossegar els peus. Si va ser un fracàs polític, que no va haver-hi cap sortida política favorable als esdeveniments, pel contrari, a llarg plaç, moltes coses depenen del maig del 68, perquè el maig del 68 contenia totes les noves reivindicacions, els nous plantejaments d'una nova política basada en l'ecologia, el feminisme, les cultures regionals, la democràcia participativa, tota una sèrie d'elements que encara en vivim de tot això. Encara no tenim democràcia participativa, encara el feminisme té els seus problemes, la prova aquests últims mesos amb el que ha passat, i l'ecologia encara ha de té combats molt importants a lliurar per salvar el planeta, és a dir, que encara som amb el llegat de maig del 68. Els contextos són diferents, si hi ha alguna cosa és allò que en diu, com se'n diu ara, indigneu-vos, aquesta indignació que hi ha quan hi ha aquestes revoltes, la trobem arreu del món, i aquesta indignació és sana. Cal començar per indignar-se de la situació que es viu, de les injustícies, i per tal de trobar-hi solucions. Aquí ha generat segurament Podemos, surt d'aquella 15M, i això vol dir que alguna cosa n'ha sortit. És a dir que, però, guardat aquestes distàncies, no hi veig grans comparacions. Crec que maig del 68 tenia missatges més profuns que no pas el 15M, que es limita a les vivendes, a tota una sèrie de problemes vitals, però que no tenen res a veure. He estat marcat, crec, per sempre, amb aquells fets. És a dir, vaig descobrir unes coses que desconeixia jo, que tenia una formació marxista molt clàssica, encara que em vaig indignar contra l'estalinisme. Vaig descobrir a maig del 68 una cosa increïble, és a dir, com fer una nova política. És a dir, vaig veure sortir de les llambordes uns personatges que parlaven i que jo quedava enlluernat. Jo, amb la meva formació pseudo-revolucionària, doncs em quedava amb calçotets, és a dir, al costat d'aquella gent, no? Vaig quedar enlluernat de veure les energies que el poble conté i que ignorem molt sovint. I no em refereixo només a gent que era de formació anarquista o situacionistes que sortien com de les llambordes, no? Que creia que no existien. I existien. I aquests, clar, ens portaven en una situació inversemblant. I vaig descobrir moltes coses i encara crec que en visc de tot allò.